Hi ha dies en què la teva planificació saludable dura exactament 10 minuts? Avui tanquem la sèrie Proteïna i pèrdua de greix amb un pla per als dies caòtics. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escrius C34 i t'envio un mini protocol per a aquest tipus de dies. Reunions, criatures, zero temps i acabes menjant el que sigui. No has fallat tu, ha fallat el pla. Pensa en el teu dia com una caixa d'eines SOS. Només necessites 3 peces preparades. Una font de proteïna llesta, una verdura fàcil i uns hidrats integrals ràpids. Amb això, encara que el dia sigui un caos, pots muntar un plat digne i en 5 minuts. Per exemple, tenir cigrons cuits, verdures congelades i arròs integral precuit, arribes, salteges, barreges i ja tens el sopar. Si vols el mini protocol pas a pas, ves en l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu C34. Tanquem aquesta sèrie. Demà, a 2:15 del migdia, en comencem una de nova. T'espero.